I sense més preàmbuls, ara sí que sí, comencem amb el primer equip, amb l'equip de Fut Mares, entrenador Miquel Pereño, jugadores Nabila Bukir, Blanca Mata, Mireia Mascons, Jessica Rifi, Karina Martins, Sònia Monedero, Tere Santos, Ari Pujades, Judit Rizque, Vane Martínez, Aida Cruz, Karen Fernández, Ana Valls, Eva Garrido, Noemí Santiago i Nàdia Betanyet. Fort aplaudiment per l'equip de Fut Mares! Ara anem amb l'equip juvenil femení, que integra les següents jugadores: Iona Cabra Subirats, Laura Sureda Caballero, Ana García López, Abril Deu Delgado, Júlia García Sánchez, Ona Martín Santos, Estel Anson Llobet, Laia Anson Llobet, Duna Morena Cots, Erika Moya Fernández, Malena Torres Barreiro, Paula Quintana Ruiz, Marion Sastri, Martina Costujá García.
Joan Barcis, Oriol Soler, Ivan Padilla, Pol Roura, Ryan Benamar, Freddy Catalín, Darío Mirón, Solomán Diallo i Sergi Fader. Tots ells entrenats com a primer entrenador per Pol Enricos i el segon entrenador és Joel Bosch. Un fortíssim aplaudiment pel Joel.
Us veig activíssims. Doncs anem amb una nova categoria creada aquesta temporada. L'escoleta femení, integrada per Aileen Stephanie Balaguer Pistacho, Armina Bouda, Noé García, Elsa Díaz, Noa Fernández, Paula Gil, Carolina Escalera, Betani Ariana Escalera, Emma y Calvo, Claudia Romero, Cautar Nagy, Eva Costa, Adriana Georgiana Pared, Laia Vicens, Asma Bouda, Fatumata Sanyan, Nina Alaoui, totes elles entrenades per la Laia Palomeras i la Irene Vallejo. Bravo, Irene Vallejo! Els alevins, categoria d'aleví. Comencem amb l'aleví S12A i els seus integrants són el Pep Vincents, Zacaria Bet Abou, Martí Ribas Morell, Ahmed Lacanvi Gelani, Aleix Mac Carreras, Pol Palaí Serra, Guillem Peraferrer Sadurní, Roger Peraferrer Sadurní, Lucas Rodríguez Campalafierra i Tiago Emanuel Esterpone Gómez. L'entrenador de l'equip és en Jordi Vancells Garcia i en Raúl Javier.
Bé, bona tarda a tothom. Abans d'anar al protocol, deixeu-me primer que trencant una mica el protocol feliciti els veritables mestres d'aquesta jornada, com són els esportistes que tenim aquí darrere i els pares que estan al seu llibre. Realment, vosaltres que esteu avui, per tant, moltes gràcies. Donar les gràcies a la presidenta de l'alcalde, Joan Ministret, el regidor Pere Montserrat, el vicepresident del gabinet, d'altres autoritats i presents. Bé, com sabeu, nosaltres aquest any hem engegat un nou projecte de futbol base de la mà de les persones més reconegudes que s'hi van a una cosa. Un projecte que estem molt contents i que segur que donarà uns grans resultats i que ens mou sobretot també amb una idea que és que des de ben petits ja tinguin uns conceptes clars i que aquests conceptes arribin fins al primer nit i que aquests nens que estan aquí darrere i que espero que m'escoltin i em creguin el poc que pugui, que treballin fort perquè és el futur de la Unió i són el futur del primer nit. També hem reimpulsat el futbol femení. Teníem un primer equip de futbol femení, aquest any hem començat amb un futbol base del juvenil i amb una escoleta que igualment també ens donaran uns grans èxits. Jo res més, només tornar a agrair la feina a tots els entrenadors, coordinadors, delegats, etc. I abans que acabi vull fer 3 agraïments molt especials. Un és el meu company de junta, que sense ser un bon equip, com són aquí darrere no tiraríem endavant. Un altre és per unes persones que potser sempre no estan molt reconegudes, però deixem-nos de donar una especial importància com són els delegats dels equips, que fos agraïment per ells. I tercer, per acabar, els pares, que veniu aquí a portar els nens, a passar fred, a fer calor, a desplaçaments. Per tant, de veritat que no tenim infinit de tots vosaltres que ho feu pels nens, però per agrair. Moltes gràcies a tots i visca la Unió. Muchísimas gracias, damas y hermanos. Ara és el torn del senyor Pere Montserrat, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Figueres. Pere, tot teu. Bona tarda a tothom. En primer lloc, que sigui popular, per tant, que salut el president, la junta directiva, l'alcalde, el lloc d'igualtat, representants federatius i, naturalment, un dia especial, esportistes, famílies, tècnics i públic que ens acompanyeu. És un gran honor per mi, com a jugador, com a entrenador i ara com a regidor d'Esports de la ciutat de Figueres, ser avui aquí al costat d'aquesta gran família que és la Unió Esportiva de Figueres. Miri, nosaltres parlem sovint de la necessitat de recuperar l'orgull de ser important de Figueres, perquè això passa i en bona mesura per donar un protagonisme a entitats com la Unió Esportiva de Figueres que fan una magnífica funció social i que treballen dia a dia per fer la nostra ciutat més gran. I és que 105 anys més tard de la seva fundació, la Unió Esportiva de Figueres segueix fent el seu camí a la ciutat. Ho fa amb un gran avantatge històric, amb el seu bon incondicional, una junta directiva, amb una gran empenta i ho fa també amb una incondicional massa social. Permeteu que destaqui precisament aquest valor de la Unió, aquesta família i aquest sentiment de pertinença que és magnífic. En definitiva, una grandíssima feina que es va recompensar també, que intentem recompensar des de l'Ajuntament de Figueres. I és que, permeteu que ho digui així, la Unió Esportiva de Figueres és, a dia d'avui, el club de la ciutat amb més esportistes i amb més número de llicències. A continuació, òbviament, 2 missatges. Un missatge per tots els esportistes, per el seu esforç, perquè segueixin impulsant amb aquest esperit de resiliència i perquè malgrat els obstacles seguim tirant endavant. I un gran valor que vull destacar i que vull inculcar a tota aquesta joventut és que estiguin agraïts a totes les persones del club que voluntàriament destinen hores i destinen esforços a fer-nos millor. I un segon missatge a les famílies, perquè ens impliquem amb el dia a dia del club, el fem més gran i sobretot aquesta instal·lació i aquest club segueixi fent bandera de la tolerància, el respecte i el fer-ne. Sense fer-hi les coses,
mares, avis, iaies, però sobretot els jugadors, jugadores, entrenadors i com a junta directiva i les autoritats. Bé, avui és un dia de felicitat, perquè és un dia de la presentació, un dia alegre i un dia de diversió per la canalla. Nosaltres solament hi ha 3 coses molt ràpides. Primera, jugadors, jugadores i entrenadors que segueixin treballant perquè la feina que faran durant aquest temps, durant aquest any de temporada, els servirà de cara al futur per tenir una disciplina, per tenir una serietat, i això segur que de cara més endavant no seran Messis ni seran Aitans, però segur que seran bones persones que no ho busquem. Segona, els pares, mares i famílies. Mireu, últimament el futbol s'ha transformat en una diversió, però que de vegades entrem en baralles, entrem en disputes, i no és més que futbol, és anar-ho passar bé. I això ho demanem, i nosaltres posem la nostra part de que qualsevol persona que veieu, que la lia, que insulta a algú, que li fa passar la vergonya. Jo sempre dic aquest nom, passar la vergonya. Per què? Perquè és molt més fàcil, hem d'anar a disfrutar, hem d'anar passant-ho bé, i no anar cridant i insultar. I això, juntament amb la federació, demanem la vostra ajuda. I per últim, vull agrair a una persona especial, en Dani, el president i la seva junta directiva. M'han agafat aquest club fa poc, això és un transdramàtic, sou un club referent no solament a la comarca, sinó a la província de Catalunya. Seguiu treballant igual, Dani, seguim fent aquest esforç, perquè el Figueres tornarà on està i on ha d'estar. I amb la vostra feina i el dia a dia segur que ho complireu. Molta força, visca el futbol i visca l'Unió. Tenim un petit obsequi per al president i per tot el club. Moltíssimes gràcies, Jordi Monet, molt agraïts pel regal. I ara és el torn de l'última persona que parlarà avui de l'il·lustríssim senyor Jordi Masquer, alcalde de Figueres i diputat d'Esports de la Diputació de Girona. Bona tarda a tothom, per recordar que si saludi les autoritats presents, el president Dani Sala, les autoritats de la Federació Catalana, el regidor Josep Gironella, el Pere Montserrat. Gràcies a tots vosaltres per assistir a aquest acte de presentació d'una nova temporada de la Unió Esportiva Figueres. Mireu, com a diputat d'Esports i com a alcalde de la ciutat, és un goig estar aquí, és un goig tornar a casa que va veure créixer durant molts anys, tot i que avui estem una mica fotuts. Els que som unionistes d'acord, ho sentim, i quan parlem, avui que m'ha estat a casa el proper equip, doncs la veritat és que estem una mica capcots. Però la gent de la Unió Esportiva Figueres sabeu com som i de les derrotes aprenem, caiem, però ens recuperem. I per tant, entre tots tornarem a portar a la Unió Esportiva Figueres a les cotes que sempre s'han abascut un club d'aquest nivell. Mireu, molt ràpid, el meu missatge és un missatge d'agraïment. En primer lloc, agraïment a Dani Sala, el president de l'entitat, i per extensió a la seva junta directiva. La veritat és que us agraïm de tot cor que dueu les regles d'aquest club d'una manera generosa, d'una manera altruista. A vegades això no és fàcil i per tant, com a Ajuntament de Figueres, us hem d'agrair que agafeu les regnes del club més representatiu de la ciutat. En segon lloc, també agrair la feina dels entrenadors, dels delegats, dels fisioterapeutes, dels assistents. Una feina generosa, altruista. Sense això, el show no podria continuar i la veritat és que les caps de setmana no podrien ser una realitat. També tinc un missatge per als esportistes, els verdaders esportistes de la ballada. Treballeu dur. El treball dur és l'única fórmula per aconseguir l'èxit. I finalment, els pares, les mares, els avis, les àvies, les famílies. Aquest missatge és importantíssim. La tasca que du a terme la Unió Esportiva de Figueres, més enllà de guanyar partits, és una tasca formativa i és una tasca de dotar valors a la nostra mainada. Vosaltres teniu un paper transcendental per fer de la nostra mainada ciutadans compromesos i exemplars i donar-li els valors de la tenacitat, la constància, el treball en equip, que sobretot els ajudaran a ser grans jugadors, però sobretot grans persones, que és el que volem. Serveixen aquestes paraules per refermar el compromís de les institucions que toquen representar amb el club, la Unió Esportiva Figueres, el club del nostre cor. Endavant,
I com sempre, en aquesta entitat centenària, ara i sempre, visca el meu. Muchísimas gracias, molt honorable senyor Jordi Masquer, alcalde de Figueres. Ara us demanaríem a tots els jugadors que us posessin tots juntets per fer la foto final, com la faran des de dalt. Farem la foto final amb tots els membres del futbol base del club, dels dirigents, i també, abans de marxar definitivament, ens agradaria agrair infinitament a tota l'àrea social del club, a tots els nostres patrocinadors, al Cercle González, a Pepe Riveres, que ha sonoritzat i il·luminat aquesta vetllada d'una manera extraordinària, a l'Ajuntament de Figueres i a tots vosaltres per venir avui aquí a recolzar un dels tresors més preuats de la ciutat, el nostre futbol base. Mil gràcies a tots per venir i visca la Unió Esportiva Figueres! Gràcies. Fins l'any que ve. No puc evitar, ja no sé com fer.